És en aquest sentit que hem volgut acollir i agraïm a Difolc, a l'associació de Difolc, que hagi volgut tindre la deferència de vindre a Tortosa a presentar l'esdeveniment que tindrà lloc al setembre a l'Alguer. Estem molt agraïts a Difolc perquè han entès la nostra voluntat de posar en valor el fet cultural més enllà del que són les quotidianitats. I d'aquesta manera ens sentim molt orgullosos de poder tenir entre nosaltres aquesta presentació. Una presentació que va lligada al Festival Adifolc, que també tindrem a Tortosa en el marc de les festes de la Cinta el dia 6 de setembre, a Tortosa, i també, evidentment, en el marc de que som ciutat gegantera a Catalunya este 2021 i que una setmana abans de la celebració de l'Alguer, Tortosa acollirà la ciutat gegantera el 17, 16, 17 i 18 de setembre. En aquest sentit, vull agrair una vegada més el fet que hagin escollit inclús trobar-nos aquí a la Casa dels Gegants per posar en valor la nostra cultura popular de Tortosa, per posar en valor l'esdeveniment de que la Colla Gegantera de Tortosa serà un dels 40 participants que representaran a Tortosa com a capital de la cultura catalana a l'Alguer este mes de setembre. Res més, posar en valor aquesta quotidianitat que fem en quant a la capital de la cultura catalana, vol posar en valor aquesta cultura que vivim a les Terres de l'Ebre, a Tortosa, i és aquest fet quotidià que va molt més enllà de les singularitats que poguessin tindre. I per tant, en aquest sentit, acollir-vos, convidar-vos a que participeu de nostres actes, a que vingueu a Tortosa, que tothom sàpiga que la cultura que vivim és la nostra buc insígnia durant aquest any 2021. Moltes gràcies i fins una altra. Bé, molt bona tarda. Primer de tot a la il·lustríssima alcaldessa de Tortosa, regidor de Cultura, i especialment a tota la gent de la ciutat de Tortosa, que avui conjuntament presentem a nivell de tot Catalunya aquest 33è aplec internacional que Adifolc organitzarà el mes de setembre a l'Alguer. Un agraïment també al director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el senyor Ferran Blader. També ens acompanya la diputada del Parlament de Catalunya, senyora Mònica Sales, representants de grups de les Terres de l'Ebre que participaran a l'aplec aquest any, que després ja desvetllaran els meus companys. Per tant, doncs, a tots els representants, el president de la Federació de Societats Musicals de Catalunya, també que és de les Terres de l'Ebre, agrair la presència d'ell. I anem a iniciar avui el camí cap a l'Alguer, aquest camí que ens ha costat, un camí que havíem de portar a terme l'any 2020, que malauradament no va ser possible, i per tant encara ens queda molt lluny la darrera edició que vàrem celebrar l'any 2019 a Dinamarca, a Copenhagen, i per tant la ciutat de l'Alguer serà la que agafarà aquest relleu i acollirà la gran mostra de la cultura popular catalana que per 33a edició celebrarem. Una mostra que va néixer l'any 1988 a Amsterdam i durant tots aquests anys ha recorregut la major part de ciutats europees. També l'any 2018, excepcionalment, vàrem celebrar-ho a la capital dels Estats Units, a Washington, i aquest any continuem a l'Alguer. I el motiu de fer-ho a l'Alguer, segona vegada que se celebrarà a l'Alguer, era perquè l'any 2000 ja es va celebrar i 20 anys després el mateix síndic de la ciutat de l'Alguer va ser qui va demanar, mitjançant la delegació del govern de la Generalitat, de l'ofici que hi ha a l'Alguer, va demanar poder acollir de nou aquesta gran mostra, 20 anys després. No va ser possible l'any passat, però el compromís de l'Alguer, de les institucions de l'Alguer i l'acord que varen prendre a Adifolc conjuntament amb la Direcció General de Cultura Popular de la Generalitat i el Departament d'Exteriors de la Generalitat, els tres estaments que hem estat treballant des del primer moment amb aquesta celebració, vàrem creure que el 2021 havia de ser igualment a l'Alguer i deixar la ciutat que ja estàvem treballant per l'any 2022. Per tant, aquest any ho esperem amb moltes ganes, sabem que encara estem en moments complicats per la pandèmia, però som del parer de treballar, de tenir-ho tot a punt, i si arribat el moment, per una força major, haguéssim de suspendre-ho, ja ho prendríem la decisió quan arribés a aquest moment. Però ara mateix tot està preparat. L'edició d'aquest any s'emmarca de manera excepcional dins la festa major
de Sant Miquel de la ciutat de l'Alguer. Per tant, la cultura catalana, Catalunya, serà la cultura convidada que durant aquests 3 dies omplirà carrers, places, teatres, diferents espais amb diferents actes. Un aplec destacat, un aplec en què hi participaran 40 grups, que després anirem desvetllant, amb més de 800 actuants, cosa doncs, que ens il·lusiona la resposta que hi ha hagut per part dels grups. Els grups tenen moltes ganes. Aquesta presentació que estem fent avui aquí, ahir la vam poder compartir amb tots ells, telemàticament, i tots tenen moltes ganes doncs, de poder arribar aquest 24 de setembre i que Catalunya es faci doncs, present a la ciutat de l'Alguer. Tindrem representació de tot el territori, de Lleida, de Tarragona, de Girona, de Barcelona, grups d'àmbit nacional i també, com he dit abans, enguany una destacada participació de grups de les Terres de l'Ebre. Avui aquí, doncs, a Tortosa, capital de la cultura catalana 2021, la capital de tota la cultura que representem doncs, des d'Adifolk. Ens fa especial il·lusió doncs, donar aquest tret de sortida, que des de la capital de la cultura catalana marxem cap a l'Alguer a mostrar, a ensenyar les tradicions i que aquesta flama que continuï ben viva, que no s'aturi i que de la mateixa manera que enguany estarem a l'Alguer, que puguem continuar amb els propers països i que durant molts anys doncs, la cultura catalana sigui un bon estàndard de Catalunya. Moltíssimes gràcies i ara donaríem pas a la presentació ja del programa i dels grups participants que portaran a terme la Núria Benet i en Víctor Duaigües, que són els responsables, el director d'esdeveniments i la directora de protocol d'Adifolk. Per tant, cedeixo la paraula en primer lloc a la Núria Benet, que serà l'encarregada doncs, de desvetllar quins seran aquests 40 grups que participaran en aquesta edició. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda. Bé, jo vaig a presentar-vos, o millor dit, a desvetllar-vos els grups participants i vaig directament ja al gra, d'acord? Per àmbits, les agrupacions musicals doncs, participarà la Federació Catalana de Societats Musicals, la Banda Federació Catalana de Societats Musicals Lira Rocatensa, Aiguabarreig Grup Folk d'Artés, Grup Boira Habaneres de Ponent de Lleida, Cobla de la Flama de Farners de Santa Coloma de Farners, Cobla Conrad Saló de la Bisbal d'Empordà i Cobla Ciutat d'Amposta del Montsià. Del Vall de Seguici tindrem el grup de Jota Paracota de la Ciutat d'Amposta. De Vall de Gitanes tindrem grup folclòric Vall de Gitanes de Lliçà d'Amunt i Colla de Grans del Vall de Gitanes de Montmeló. De l'àmbit dels bastoners tindrem els bastoners i grup de danses de Peramola i l'Associació de Bastoners Estalladors de Prat de Lluçanès, Bastoners de Rajadell i Ball de Bastons de Salou. En l'àmbit del bestiari, Mulassa de Lloret de Mar, Mulassa de Vic i Drac Baluc Estrot i Diables de Cana Laurell, de Terrassa. De les corals tindrem la coral Camprodon. En l'àmbit de Diables, el Septrot, d'Adifolk, els Cremats d'Olost i Vall de Diables de Vila-seca. D'esbars, Esbar d'Ensaire de Granollers, Grup de Dansa Cor de Catalunya de Manresa, Associació Som Riu d'Hort de Sant Fruitós de Bages i Esbart Agerenc del Social de Terrassa. En l'àmbit de gegants i capgrossos, Capgros Folk, gegants de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, portats per la colla de geganters de Tortosa, colla gegantera i grallers de Balaguer, colla de gegants i grallers del Catllà, amics de gegants de Montblanc, colla gegantera de Preixana, colla gegantera de Sant Vicenç de Montal, colla gegantera de Santa Eugènia de Ter i nanos i gegants de Vinaròs. Dels sardanistes tindrem la colla sardanista Trenc d'Alba de Girona, colla sardanista Dols Infern de Lleida i colla sardanissa Fonts de Valldans de Pons. I en tradicions populars, Pubillatge Nacional de Catalunya, Federació Catalana de Jocs Tradicional, Companyia de Jocs l'Anònima i Morràpita de Sant Carles de la Ràpita. I per acabar ja els grups de Sardenya,
seran la banda de música Antonio d'Alerci d'Alguero, Corals de l'Alguer, Mans Manetes, Mamutones, Launedes, grups de danses i músiques Sant Nicola de Sassari, grup de danses Sima Sua del Mas, Concordo i Tenore di Orosei, grup Fantafolk, Launedes i Organeto, Figolines Danses i Cançó Popular i grup de vestits tradicionals SARS. Doncs aquests seran els 40 grups participants de tot el territori, a més dels SARS. I fins aquí jo ja acabo amb la meva presentació i passo la paraula al director de la plec, el Víctor Guaigües. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. La meva part que us vull explicar serà la part de la programació de la plec internacional d'aquest any. Teníem des de l'organització molt clar que volíem seguir uns eixos que portem des de molts anys ja fent-ho així. Un eix és donar temps als grups. La plec internacional, per molta organització que hi hagi, al final ens devem als grups participants i, per tant, volem donar el seu moment de lluïment, el seu moment de mostra, ja sigui per grup o sigui per àmbit. Un altre eix molt important és la projecció que volem donar també de la part dels grups i la cultura popular de Catalunya. Per tant, tenim programats 3 grans espectacles d'una durada d'una hora i mitja aproximadament per tal de concentrar tota la cultura, tots els actes, per tal que els visitants o els que ens visiten en aquell moment dels ciutadans de l'Alguer puguin veure la cultura popular catalana. Un altre eix que ens va funcionar quan vam començar-lo a fer a Washington el 2018 va ser obrir l'espai de debats. És a dir, no només recórrer a la part lúdica i festiva, sinó també a la part de xerrades, de ponències i fer arribar també a nivell més acadèmic a la part de la cultura. I finalment aquest any donada la gran ajuda que ens han donat des de l'Alguer, des de la seva col·laboració, també vincular, com deia la meva companya Núria abans, la gran quantitat que tenim de grups de l'Alguer, de poder compartir i crear aquesta sinergia per tal de crear l'espectacle molt més gran. Llavors, si entrem ja en detall del que seran els actes d'aquests dies, 15 dies abans de la plec, un cop abans que arribi tota l'expedició de Catalunya, al mercat hi haurà una obertura de les exposicions. En aquest cas serà l'exposició La Catalunya del Cielo, que és una exposició cedida per Turisme de Catalunya, i al mateix temps hi haurà una mostra de les diferents federacions nacionals de cultura popular de Catalunya. Degut a la vinculació que Adifolk està creant amb les diferents federacions, les federacions ens proporcionen un material i, per tant, tots els àmbits estaran representats 15 dies abans que arribi tota l'expedició de Catalunya. El dia abans de l'arribada del divendres, que és el dia principal de la plec, el dijous 23 de setembre, a l'Oquarter, a les 10:30 del matí, tindrem una presentació oficial del 33è Plec Internacional, i també serà un acte obert a la premsa. Vindria a ser l'acte que estem realitzant avui aquí a la ciutat de Tortosa, però pels mitjans de comunicació de l'Alguer. I per la tarda, una xerrada sobre la cultura popular a Sardenya i Catalunya. Si entrem ja a la part de divendres, el dia 24 de setembre, moment en què tots els grups arriben, començarà tot a partir de les 5 de la tarda. Els grups tindran temps d'arribar, acomodar-se, i un cop arribin a la plaça Sulis, la plaça Sulis serà el centre neuràlgic on passarà la gran quantitat de mostres i de festes i d'actes, i aquí els grups començaran a fer la plantada de l'imaginari festiu. Tot això acompanyat amb les tonades de festa amb les bandes de música i seguit d'una ballada de sardanes. Paral·lelament a aquests actes hi haurà la recepció institucional que la ciutat de l'Alguer, l'alcalde de l'Alguer vol fer tant a Catalunya com a tots els grups participants, i seguidament aniran a inaugurar l'exposició El seguici tradicional de Corpus, més 200 anys d'història per descobrir, que és una exposició que ens ha cedit el Patronat del Corpus de Lleida. Aquí ja tindríem una actuació que seria del cant coral. Per la tarda ja hi hauria un espai de debat que seria dels Pirineus a l'Alguer, la Mediterrània, a Germana, els catalanoparlants, i seria a càrrec de l'Escola d'Alguerès. I finalment ja arribaríem al vespre nit, a les 8:30 de la nit, on hi hauria l'acte de benvinguda del 33è Plec Internacional a l'Alguer, i on els grups farien la seva salutació inaugural i ho acompanyaríem amb una cantada d'havaneres i també ensenyar el que és el ron cremat. El dia següent, dissabte 25 de setembre, pel dematí, iniciaríem a les 10 del matí amb una mostra de jocs tradicionals catalans i aprofitant aquest vincle que tenen molts grups de Catalunya, en aquest cas el Morràpita de Sant Carles de la Ràpita, fer una trobada de jugadors de la Morra catalans i sards també.
A continuació hi hauria un gran cercavila de la plec, serà l'únic cercavila que hi haurà en aquesta edició, on participaran tots els grups, i a l'arribar a la plaça Sulis, hi hauria un gran tirabol final festiu. A les 12, un cop acabada el cercavila, hi hauria una ballada de sardanes. Aquest cop sí que hi hauria exhibició de les colles sardanistes, a excepció del dia anterior. Serà una ballada oberta a tot el públic. Ens consta que hi ha molts seguidors que segueixen la plec, són sardanistes, i per tant volíem obrir també la part de sardanes a tots els seguidors. Per la tarda ja hi hauria una nova xerrada, en aquest cas seria sobre la toponímia històrica del territori de l'Alguer, a càrrec d'Òmnium l'Alguer, un concert de bandes de música, coral i laonedes. Hi hauria una primera mostra de danses catalanes, això seria a les 5 de la tarda, la primera mostra de danses catalanes amb esbats, ball de bastons i gitanes, i seguidament a les 7 de la tarda hi hauria el gran espectacle La Festa Major a Catalunya. Aquest espectacle l'objectiu és simular una festa major que passaria a Catalunya, simular-ho allí des del matí a primera hora fins a la nit, acabant amb la nit de foc, aprofitant que es farà de vespre, la nit de foc, i ho acabarem amb un ball folk català i sard per acabar d'animar la festa abans de donar per acabat el dia. Finalment, ja diumenge al dematí, el diumenge 26, a les 10 del matí tornaria a haver-hi una mostra de jocs tradicionals catalans, i en paral·lel al mateix espai, perquè considerem que els àmbits poden ser perfectament compatibles entre ells, per tant, mentre hi ha la mostra de jocs tradicionals catalans, hi hauria una nova ballada de sardanes. Per tant, aquest any tindrem 3 ballades de sardanes, una cada dia. A les 10 del dematí hi hauria una cercavila de bandes de música des dels jardins Giuseppe Manno fins a la plaça Sulis, que és molt pròxima, on hi hauria la ballada de sardanes. Aquest any tots els actes estan molt recollits, estan tots molt concentrats. Creiem i apostem que això és una bona opció per tal de concentrar tota la festa catalana, que la gent de l'Alguer, quan arriben allí, respirin i sentin el que és la cultura popular de Catalunya. A les 10 del matí, a les 10:30, hi hauria una nova ponència sobre l'Alguer 6 de maig de 1412, les cobles de la conquista de francesos, a càrrec de l'obra cultural de l'Alguer. Seguidament, a la plaça Sulis hi haurà un matí bastoner, seguit d'una ballada de gegants i bestiari, i acabarem amb un concert folk i també amb havaneres. Per la tarda, en aquest cas, un debat, una exposició sobre la tradició de la pubilla i l'hereu de Catalunya a càrrec de Foment de les Tradicions Catalanes. Aquí tenim una forta representació d'hereus i pubilles de tot Catalunya, i per tant apostem perquè ells siguin en primera veu els que exposin, ens expliquin quina tradició és aquesta, què fan en aquesta tradició, com s'escullen els hereus i les pubilles, i molta informació que considerem que molts cops els propis catalans desconeixem, i per tant és un moment d'exposar tant a fora, però també perquè els propis grups i els propis catalans que estem allí puguem aprendre sobre el nostre propi país. Seguidament, a les 4 de la tarda hi haurà un concert de corals tant de l'Alguer com de Catalunya i un canto tenores art. Seguidament, la segona mostra de balls, mostra de danses, en aquest cas serien esbarts i gitanes, però també els acompanyarien els diferents grups de danses sardes, com he dit abans, amb aquesta intenció de juntar i barrejar cultures. Seguidament, a les 7 de la tarda hi hauria el concert Mans Manetes, i finalment acabaríem ja a les 8:30 de la nit, de les 8:30 fins a les 10, amb l'últim acte, que seria l'acte de cloenda oficial del 33è Aplec Internacional, amb la participació aquí sí de tots els grups amb la seva mostra. Per part meva, res més. Li cedeixo la paraula al vicepresident d'Adifolc, Oriol Ramírez. Bé, bona tarda. Jo vaig llegir una carta que ens ha fet arribar el síndic de l'Alguer, que ell també ha volgut estar present avui aquí, i us la llegiré. Està escrita en alguerès, però s'entén perfectament. Diu: l'Alguer apunta amb força a la represa de la normalitat. La ciutat vol eixir el primer possible de les conseqüències de l'emergència i està programant un horitzó de gradual retorn als adveniments que pròpiament la caracteritzen. Sem extremament orgullosos d'acollir el 33è Aplec Internacional celebrat d'Adifolc. Un gran adveniment que tota la ciutat espera, que ens dona la possibilitat de tornar a abraçar tot l'esplendor de la cultura catalana. Pues esperem a tots, les nostres portes són obertes als amics catalans i a tota l'alegria de l'Aplec, per celebrar la fi d'un període que tots ens volem deixar a les espatlles. Per la ciutat de l'Alguer,
La Festa Europea del Folklore Català representa una important ocasió per consolidar encara més les relacions amb Catalunya. Relacions que han tingut una espenta decisiva amb la històrica obertura de l'ofici de la Generalitat de Catalunya a l'Alguer, el 30 de maig del 2009. La ciutat de l'Alguer és honorada de poder representar un esdeveniment així ric de significats que van més enllà de la festa i que de fet representen una fortificació dels lligams i dels intercanvis entre les comunitats de la identitat lingüística catalana. Un car salut a Ivan Besora, president d'Adifolc, a Enric Roig, tinent alcalde i regidor de Cultura de Tortosa, Maricet Roger, alcaldessa de Tortosa. Els meus regraciaments van a Adifolc, la Direcció General de Cultura Popular i el Departament d'Acció Exterior de la Generalitat de Catalunya i les Diputacions de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Vos aguardem el 24, 25 i 26 de setembre. Mario Conocci, síndic de l'Alguer. Bé, bona tarda a tothom. Abans que res, permeteu-me que saludi l'alcaldessa de Tortosa, el regidor de Cultura, president d'Adifolc, diputada al Parlament, regidor de Festes, regidor de la Ràpita, amics i amigues tots d'entitats culturals de la cultura popular. Com a representant del Govern de Catalunya, com a director territorial de Cultura, és una satisfacció poder-vos acompanyar per diferents motius, perquè considero que és una molt bona iniciativa que dintre dels actes de la capitalitat cultural sigui en la nostra ciutat, sigui en la ciutat de Tortosa, que també es presenti l'edició d'enguany d'Adifolc i dona rellevància a les entitats, a les administracions i a les persones que estan al capdavant. És així com se fan les coses. I després també perquè Adifolc, en la seva tasca d'internacionalització de la cultura, i en aquest cas de la cultura popular, fa allò que les persones, o que moltes persones que estimem el país, creiem que s'ha de fer, que és explicar com som a la resta del món, i explicar i exposar les nostres millors gales i les nostres millors tot allò que tenim dintre del món de la cultura i dintre de la cultura popular. Per part meva res més, convençut que aquells dies de final de setembre seran un èxit de la cultura catalana en una ciutat que culturalment també és catalana. Us encoratjo perquè continueu aquesta tasca tan lloable i tan edificant i tan constructiva per al país sencer. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tots i totes i gràcies per vindre en esta presentació de la 33a edició de la Plec Internacional d'Adifolc. Evidentment una salutació al president, també al director, vicepresident i director de la Plec i també a tots els membres de la Junta que l'acompanyeu, però també a la diputada del Parlament, al director dels serveis territorials, regidor de Cultura, president de la colla gegantera i membres de la colla i les colles i diferents entitats que avui ens acompanyeu, també que sou de casa, en tot cas, de Terres de l'Ebre, però especialment deixeu-me donar la benvinguda a tots els representants d'Adifolc i al fet de poder presentar esta Plec Internacional aquí a casa nostra, a Tortosa. Des que us vau posar en contacte amb nosaltres, evidentment vam dir que sí de seguida i a més ho vam fer molt contents pel fet de que cregueu també i tingueu aquesta consideració pel territori. Nosaltres sempre ens reivindiquem com a cruïlla dels països catalans, com a centre dels països catalans i per tant el fet que avui estigueu aquí també ens ajuda a poder difondre quina és la nostra cultura i sobretot també a poder-la exportar arreu i més amb aquest any que esteu celebrant aquest aplec, finalment després de tot el que estem patint amb aquesta pandèmia. Ens sentim, per tant, molt orgullosos que es pugui desenvolupar aquest aplec, però que, a més també, la nostra colla, la colla gegantera de Tortosa, sigui el portador dels gegants de Catalunya com a ciutat gegantera, que també som enguany. Per tant, estem en un moment on la cultura popular té una importància vital a la nostra ciutat, perquè, evidentment, perquè som capital de la cultura catalana 2021, però també perquè som ciutat gegantera de Catalunya i per això també s'ha estat treballant molt des de la colla gegantera de Tortosa per tal de poder-ho fer possible i totes les dificultats que ens trobem amb aquesta pandèmia estem convençuts que al setembre farem una magnífica trobada, president, i a més després podreu anar també a poder-ho gaudir a la Plec.
En tot cas, també tindrem altres representants de Terres de l'Ebre. Abans ho han nomenat i jo també voldria tindre una consideració cap a ells, el fet d'estar la Lira de Roquetes o la banda de música de la Federació Catalana de Societats Musicals, que està formada per músics de Terres de l'Ebre, o la Copla Ciutat d'Amposta, el grup de jotes Paracota d'Amposta, o Molt Ràpida de la Ràpita, o també els hereus i pubilles de les comarques de Tarragona, que en aquest cas són d'aquí del territori perquè són de Gandesa i de Villalba dels Arcs, i per tant això també fa que, més enllà de la colla gegantera de Tortosa, siguem una molt bona representació de Terres de l'Ebre allà. I per tant això també ens singularitza de cara a la resta del nostre país pel fet de que sempre hem fet una aposta pel folclore, que a més ens caracteritza molt a nivell de territori, començant per la jota, que tant ens identifica i ens uneix com a territori, la cantada o la ballada, però també amb tot el seguici que tenim. Avui estem aquí envoltats dels nostres gegants, de la Cucafera, i a més fa pocs dies la Cucafera va viatjar al Born, on estaven celebrant també els 700 anys del Corpus de Barcelona, perquè també creiem que cal també reivindicar tots els elements del seguici. Al seu moment vam voler transformar aquest edifici, l'antiga llotja, en un espai que és la Casa dels Gegants, per tal de poder posar també encara més relleu tots els elements de la cultura popular. I això volem també reivindicar amb aquesta ciutat gegantera de Catalunya, i per això també estem molt contents de poder acollir a tots els gegants a nivell de tot el país que ens puguen, i de països catalans que ens visitaran al setembre, però a la vegada també hem volgut enguany apostar pel que és la cultura popular i pels gegants, i en col·laboració amb la colla gegantera crearem uns nous gegantons per a la ciutat, per tal de poder fomentar la cultura popular amb els més petits, i a la vegada també farem rèpliques de les dues parelles més antigues, perquè entenem també que les hem de preservar i també hem d'apostar per tal de que les poguéssim mantindre molts i molts anys, i a més les poguéssim difondre i explicar. Per part meva, agrair-vos de nou, i finalitzo ja, agrair-vos el fet que estem aquí presentant-ho. Estic convençuda que serà un gran aplec, que realment podrem difondre la nostra cultura i aprofitar també per tal de que Tortosa, com a capital de la cultura catalana, les Terres de l'Ebre, hi siguin present i també poguéssim exportar allà, en un moment que estarem agermanats a l'Alguer, amb Tortosa com a capital de la cultura catalana i ciutat que acollirà aquest aplec, i a més amb una llengua molt, per no dir quasi igual, perquè realment he vist moltes paraules molt semblants al tortosí, i per tant al final el que fa és que veiem que més enllà dels territoris, per molta distància que tinguem, acabem estant units per una cultura popular i per una llengua que ens uneix i que fa que ens considerem germans també amb la gent de l'Alguer. Per tant, gràcies per estar aquí, i sobretot us desitjo que tingueu un molt bon aplec, president, i que poguéssim gaudir tots plegats d'aquest any de l'aplec de la capital de la cultura catalana i de ciutat gegantera de Catalunya. Moltes gràcies. A continuació el que volem fer és fer la projecció de l'espot, que a partir d'avui a les 6 de la tarda ja estarà disponible per les xarxes i tothom el podrà veure. De totes maneres, abans de donar inici, si per part de la premsa hi ha alguna pregunta que vulgueu que responguem, és el moment ara o després, quan vulgueu, i si no donaríem pas a la projecció. Sí. Una cosa que no m'ha quedat clara, el paper de la colla gegantera, no sé si també traslladen algun gegant d'aquí de Tortosa o portaran uns altres gegants, el que no m'ha quedat clar. En principi el que està establert és que Tortosa, com és ciutat gegantera, té, diguéssim, la confiança dels gegants de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya, i el que farà serà representar l'agrupació, i a la vegada els portadors de la ciutat de Tortosa aniran també a aquest aplec de l'Alguer amb els gegants de l'agrupació de colles geganteres, bàsicament. El que està previst en aquest moment. També s'ha de dir que aquesta presentació, que ara s'explicava l'Ivan, està en una fase de presentació, tenim un temps per davant. Si s'ha d'acollir alguna cosa més i al final fos possible portar algun element, els que tenim aquí representats a la llotja, perquè són molt representatius de la nostra cultura de Tortosa i de Catalunya, doncs també ho faríem. Això és un tema que sempre n'han parlat en Adifolk i ells sempre s'han avingut a que això pugui ser. És possible que, a part dels gegants de l'agrupació, com ells ara fan en aquesta presentació, pugui haver algun altre element representatiu de la nostra ciutat. Doncs som-hi, projectarem el vídeo, és curtet, però és l'espot que anunciarem a partir d'avui.
El 33è Plec Internacional omplirà de cultura popular catalana els carrers i places de la ciutat de l'Alguer, en el marc de la Festa Major de Sant Miquel, patró d'aquesta ciutat de Sardenya. Més de 800 actuants dels diferents grups d'arreu del territori seran els convidats d'honor per portar les tradicions i el folklore de Catalunya fins a l'illa de Sardenya. Espectacles, cercaviles, concerts, ballades de sardanes, mostres tradicionals i xerrades culturals faran conèixer Catalunya a l'Alguer. Aquest any 2021 comptarem amb la participació de 40 grups d'arreu del nostre país, representant les nostres tradicions al 33è Aplec Internacional. Adifolk us espera a l'Alguer. Sí, bona tarda, moltes gràcies a Difolk per haver fet aquesta presentació des de la Casa dels Gegants de Tortosa. I bueno, serem anfitrions una mica avui en aquesta presentació tan maca que ha fet Difolk a nivell de tota la cultura tradicional de Catalunya. I bueno, si Déu vol, ens veiem a l'Alguer, a la trobada que faran allà. Moltes gràcies. 4, 3, 6, 4, 5, 6, 7, 6, 8, 4, 4. Bona tarda, des de Tortosa, aquí al Parc Teodor González, on Adifolk ha fet la presentació del 33è Aplec a l'Alguer. Ens acompanya Jordi Suazo, que com president de la Liga de Roquetes, que serà una de les mantes participatives a l'Aplec amb membre de la banda. Jordi? A veure, nosaltres ja la primera vegada l'any passat que ens ho vam dir de participar i vam dir que sí, en seguida tota la banda i tota l'entitat per col·laborar i per exportar la cultura catalana i el món de la banda que aquí a les Terres de l'Ebre on hi ha influència de l'any passat va ser el Covid i van dir que el pròxim vegada que es pugui tornar a anar estarem a estar, tampoc ens van dir que si estaven interessats en continuar anant, tots els membres de la banda i tots van decidir que sí, m'havien dit una vegada que sí i tenim que continuar anant a fer aquesta participació a l'Alguer, en aquest cas, aquest any, per poder representar la cultura catalana. No res, els músics de la banda molt contents també de poder portar la nostra música i representar la nostra ciutat, les Terres de l'Ebre i la cultura catalana.